Estem a la tercera, que aquesta hem de córrer una miqueta perquè és una subvenció exclosa de concurrència per part de la Diputació de Girona, que ens han donat 100.000 euros i té com a termini el novembre, per tant ja hi estan treballant i el mes de novembre ha d'estar acabat. Són paraules de l'alcaldessa de Ridaura. El poble està a punt de finalitzar una nova fase d'obres del centre cívic. En concret, la tercera, que ha tingut un cost de 100.000 euros, que ha permès habilitar un espai de bar, una sala polivalent i una altra de reunions i coworking. Ara el consistori ja està buscant recursos per afrontar l'última fase del projecte de millora. Hola, bona tarda, benvinguts a les notícies. Aquest dimecres parlarem també d'empreses, perquè Olot impulsa la creació d'una àrea de promoció econòmica urbana al polígon de les Mates. Es posarà en marxa l'any que ve i serà el segon de la Garrotxa després del de les Preses. I parlarem també d'educació. 43 joves de la Garrotxa reben la beca Impulsa d'enguany per fer estudis de formació professional. Dissabte es va estrenar el nou curs amb la presència de més d'una desena de persones entre mentors i estudiants. I en esports, el Club Patinatge Artístic Olot comença una nova etapa i acomiada el Mollet. El club adaptarà la sortida de la meitat de l'equip amb patinadores del grup de Xou Petit i Júnior. Segons el seu president, Josep Segués, aquesta és la filosofia i el model que vol aplicar el club. A Consum tenim la feina que busques, la que et permet conciliar i gaudir de 5 setmanes de vacances i que t'ofereix beneficis que només trobaràs en una cooperativa. Sona bé, oi? Entra a Consum.es, a l'apartat Treballa amb nosaltres, i troba-hi les ofertes disponibles. Aquest novembre es completarà la tercera fase d'obres de millora al centre cívic de Riudaura. Ho ha confirmat l'alcaldessa del municipi, Anna Vegas, aquí a Olot Televisió. Aquests dies s'hi està habilitant un espai de bar, una sala polivalent i una altra de reunions i coworking, amb un cost de 100.000 euros que l'Ajuntament ha aconseguit a través de la Diputació de Girona. El consistori ja està buscant recursos per afrontar l'última fase del projecte de millora. Després d'haver completat dues fases de les obres de remodelació del centre cívic, Ridaura espera finalitzar també la tercera fase aquesta mateixa tardor. Estem a la tercera, que aquesta hem de córrer una miqueta perquè és una subvenció exclosa de concurrència per part de la Diputació de Girona, que ens han donat 100.000 euros i té com a termini el novembre, per tant ja hi estan treballant i el mes de novembre ha d'estar acabat. Aquests dies s'està treballant per habilitar un espai on hi ha d'anar el bar, però també una sala polivalent i un espai de coworking i per fer reunions. Des del consistori asseguren que són espais indispensables per dinamitzar el poble. Des de fa un temps també van sentint propostes dels veïns i asseguren que aquests últims hi tindran molt a dir sobre futurs usos d'aquest equipament. Que és superindispensable és que hi hagi un bar, perquè el poble no en tenim i és un lloc de trobada que nosaltres el trobem gairebé de primera necessitat. Aquest espai de treball, perquè també hi ha molta gent al poble que treballa des de casa seva, doncs que hi hagi un punt de reunió, també un espai per joves, un lloc que s'hi puguin fer doncs, activitats de salut, i farem alguna cosa més crida general, que la gent pugui dir la seva. El que passa és que fins ara, que no hem vist que això ja era una realitat del 2025, esperem-ho i creuem els dits i que tots els astres s'alineïn perquè així sigui, no ens hem atrevit tampoc a buscar-li molts usos de manera immediata. Un cop finalitzada aquesta tercera fase, només quedarà la quarta, la dels acabats. Està previst que costi uns 120.000 euros i l'Ajuntament segueix buscant finançament perquè els treballs del centre cívic no s'aturin i es pugui deixar enllestit l'edifici com més aviat millor. I ara aquests 120 esperem doncs, que l'empresa, els arquitectes RCR també col·laborin i posar-hi el menys de romanent possible. I és que, segons l'alcaldessa de Ridaura, l'Ajuntament ja ha assumit bona part del cost de les obres del centre cívic, que es va haver de sotmetre a millores pocs anys després d'haver-se construït. El consistori ha destinat romanents a tresoreria, però essencialment s'han recolzat a les subvencions, com els 250.000 euros del PUOSC i 70.000 euros de la Diputació, durant les primeres fases de millora. Impulsa la creació d'una àrea de promoció econòmica urbana al polígon de les Mates d'Olot. Els APEUs són agrupacions d'empresaris establerts en una mateixa zona que, juntament amb l'administració pública, treballen per desenvolupar accions que ajudin a enfortir els polígons i els seus negocis. Es posarà en marxa l'any que ve i serà el segon de la Garrotxa després del de les Preses.
L'Ajuntament d'Olot portarà a aprovació inicial al ple d'aquest dijous la creació d'una àrea de promoció econòmica urbana al polígon de les Mates. Des del 2021, els diferents agents implicats s'han estat reunint per propiciar aquesta peu. Gairebé des del principi, al voltant d'un 25% de les empreses del polígon veien bé la proposta i ara tiraran endavant amb un treball conjunt fet des del Consistori Olotí, Dinàmic, Euram Garrotxa, la Unió de Polígons Industrials de Catalunya i la Generalitat, juntament amb els empresaris de la zona. Llavors, una mica l'objectiu, sobretot, que té aquest peu és fomentar el desenvolupament econòmic i social, sobretot millorant la competitivitat, generant ocupació, però sobretot oportunitats per les empreses, per les persones, però per al mateix espai on realment s'actuarà. D'aquesta manera, les empreses aportaran una quota econòmica segons la seva superfície, valor cadastral i tipus d'activitat econòmica aprovat en assemblea i seguint les indicacions de la llei dels APEU que la Generalitat va aprovar el 2020. Des del sector empresarial de la zona celebren la creació d'aquest APEU i reconeixen que sumant esforços podran enfortir els seus negocis i cobrir necessitats. I moltes vegades aquestes necessitats o es fan conjuntament o són molt difícils a nivell individual de poder-hi arribar. No? Vull dir, tots entenem que hi ha elements que l'Ajuntament per ell sol moltes vegades és difícil de poder-ho vehicular i privadament encara és més complicat. No? Els quatre eixos amb els quals es treballarà seran la creació de comunitats energètiques, augmentar la seguretat de la zona, millora d'infraestructures al polígon i augmentar el posicionament estratègic. Amb el de les Mates, la comarca comptarà amb dos a peu, després del que es va crear les preses fa uns mesos. Absolutament necessari que a Catalunya hi hagi exemples com aquest, perquè les a peu vagin sortint arreu. No? Tenim més de 1.400 polígons, vull dir que tenim molta feina a fer, però jo crec que aquí a la Garrotxa, ostres, les preses i ara Olot, esteu esdevenint pica de llança. El polígon de les Mates acull 75 activitats econòmiques i es va crear fa més de 4 dècades. Després de portar a aprovació la creació d'aquest a peu a Olot, el ple de dijous passarà a informació pública durant un mes. Es preveu que la peu de les Mates comenci a funcionar a principis de l'any que ve. I l'Ajuntament d'Olot aprova el projecte per executar obres de manteniment al parc de Zamenhof. Actualment compta amb 3 pistes de petanca i una zona d'esbarjo que des del consistori poden conservar en bon estat. Conegut com el Parc de la Petanca, el parc situat al carrer Doctor Zamenhof del barri de les Tries, fa temps que no s'hi dona a terme tasques de conservació per tal de seguir mantenint aquesta zona verda en bon estat. El parc incorpora 3 pistes de petanca, una de terra i gespa combinada i una més gran que és únicament de gespa natural. A més, també una zona de lleure pels més petits i bancs per seure. Ara, l'Ajuntament d'Olot ha fet el primer pas per poder incidir en aquesta zona i així poder començar a dur a terme tasques de renovació i manteniment d'algunes zones del parc, com les pistes de petanca o el mobiliari. El pont de Zamenhof és el pont que hi ha a l'Avinguda Sant Jordi, arribant a la zona del supermercat del consum i arribant al barri de les Tries. A la part dreta, darrere de la benzinera, hi ha uns camps de petanca. Allà el que s'ha fet és una memòria valorada del que representaria renovar tots aquests elements, tots aquests camps, és a dir, millorar tot aquest parc, i avui el que hem fet és aprovar el projecte. En aquest moment encara no estem en condicions d'adjudicar-lo, de licitar-lo, però el primer pas és aquest, aprovar el projecte. La idea de l'Ajuntament d'Olot és poder licitar les obres el més aviat possible i començar a executar tasques de conservació a un dels espais més utilitzats pels jugadors de petanca. Quaranta-tres joves de la Garrotxa reben la beca Impulsa d'enguany per fer estudis de formació professional. Dissabte es va estrenar el nou curs amb la presència de més d'una desena de persones entre mentors i estudiants. Com a novetat, aquest curs, els joves que tinguin una major dificultat per seguir el curs acadèmic comptaran amb un reforç escolar per part de la Fundació. Per aquest nou curs, 43 joves en situació de vulnerabilitat socioeconòmica són becats a la Garrotxa per poder cursar estudis de formació professional gràcies a la beca Impulsa, sumant un total acumulat en la comarca de 116 joves. Aquests joves, un any més i com a part del mètode Impulsa, comptaran amb la complicitat de 35 mentors perquè, de forma voluntària, els acompanyin en el seu pas per a la Fundació Impulsa, esdevenint així una persona clau de suport acadèmic, així com en el seu desenvolupament humà. L'ambassador
ambaixador de la Fundació Impulsa la Garrotxa, Jordi Arrabat, remarca la dificultat per trobar mentors. Cada vegada, des de que ja portem 5 anys, cada vegada ens està costant més. Després, per nosaltres és molt important la recomanació que un mentor pugui fer a una altra persona perquè ens pugui acompanyar en el curs, amb la qual sempre anem necessitats de mentors. A nivell global, la Fundació Impulsa becarà i acompanyarà 335 joves en situació de vulnerabilitat socioeconòmica perquè puguin cursar un cicle de formació professional. En aquesta edició comptaran amb la participació de prop de 250 mentors, en els quals estaran acompanyats en tot moment per l'equip psicopedagògic de l'entitat, que fa un seguiment exhaustiu tant del jove com també de la relació de mentoria que s'estableix. Un dels casos de mentoria és el de la Maria Àngels Vila, que destaca què aporta poder ser mentora. Una experiència de compartir amb una persona que té una edat diferent, una generació diferent, i és d'alguna manera poder portar alguna cosa de l'experiència amb l'acompanyament, i la persona també m'aporta a mi doncs, vitalitat, joventut. La Fundació Impulsa compta amb la col·laboració de nous centres educatius per acompanyar els joves al seu pas a la formació professional i amb el recolzament de diferents entitats del territori. I Albert Campos és el nou coordinador de la Territorial d'Olot de l'Assemblea Nacional de Catalunya. Campos, natural de Badalona i treballador del sector públic, agafa el relleu de Magda Ripoll al capdavant de l'entitat independentista. Es proposa l'objectiu de treure els joves per seguir fent forta l'ANC i així treballar per aconseguir la independència de Catalunya. Albert Campos és el nou coordinador de l'ANC Olot. És de Badalona, té 42 anys, treballa al sector públic i fa 3 anys que viu a la comarca. Campos agafa el relleu de Magda Ripoll, que ha estat al capdavant de l'entitat independentista els darrers anys. El que tenia una mica de ganes també era de posar una mica de granet de sorra, el meu granet de sorra, per a veure si entre tots podíem una mica esbrotar una mica l'aviram, no? Perquè crec que és un moment en què la gent de base s'hauria de reactivar i començar a fer coses pel nostre compte sense esperar res dels polítics ni de les institucions ni res. Llavors vaig pensar, doncs mira, és un bon moment per involucrar-me. Albert Campos exercirà com a màxim representant de l'ANC d'Olot, però la nova junta l'acompanyarà amb Manel Planilla com a secretari i Albert Bentí com a tresorer. Segons Campos, l'objectiu és que l'entitat independentista torni a ser atractiva pels joves i afegir nous esforços, diu, en la lluita per aconseguir la independència de Catalunya. Ens agradaria és involucrar, si pogués ser, a gent jove, sobretot, ara que sembla que comença un nou cicle i una nova etapa, a veure si entre tots podem fer que gent jove que es comenci a implicar amb la lluita per la independència. La nova junta ja està treballant per dur a terme accions i activitats. La següent serà possiblement per commemorar l'1 d'octubre. I ara és el moment de fer una pausa. A la tornada tornarem a anar cap a l'Espai Createt, com ho vam fer ahir. Ho farem per parlar, però, de cinema. I és que arrenca una nova temporada del cicle de cinema de l'Espai Createt. Comissariat per Jordi Teix, fins al maig es podran veure una sèrie de documentals relacionats amb la natura i la seva relació amb l'activitat humana, a través de dos conceptes claus, el soroll i l'aigua. En parlem després de la pausa. Fins ara. El Club Patinatge Artístic Olot comença una nova etapa i acomiada el Mullet. El club adaptarà la sortida de la meitat de l'equip amb patinadores del grup de Xou Petit i Júnior. Segons el seu president, Josep Segués, aquesta és la filosofia i el model que vol aplicar el club. The Last Dance, el campionat del món a la ciutat italiana de Rimini, va suposar l'última coreografia amb el Club Patinatge Artístic Olot per a fins a 12 patinadores del grup de Xou Gran. Ignasi Ciurana, Magalí Feu, Irene Comelles, Jordina Vidal, Irina Marès, Carla Seuane, Júlia Lluc, Àngela Solà, Delfina Boglic, Aina Planiol, Anna Noguer i Nora Font van posar punt final a una trajectòria envejable amb el Club Olotí. En tot cas, la nova temporada ja es comença a cuinar després del Campionat d'Espanya i, per tant, ja fa mesos que les patinadores estan treballant en un nou ball i una nova idea que no veurà la llum fins l'any que ve.
Qui seran, però, les noves integrants de l'equip? Això és el que contesta el president del Club Patinatge Artístic Olot, Josep Segués. Totes dels equips de formació, els equips d'inferiors, del júnior, de l'equip petit, i que estem més contents que mai perquè, i sobretot no estem preocupats, perquè al final ens sembla que no, aquestes alçades no hem de demostrar que som capaços de guanyar un campionat del món. N'hem guanyat 15. El que sí que volem és continuar amb el mateix model i que tinguin oportunitat de competir. La patinadora Jana Segués és una de les 12 esportistes que continuaran al capdavant de l'equip i que la pròxima temporada s'hauran d'encarregar d'ajudar les noves integrants. La Jana assegura que no estan preocupades. Em pugen 12 molt, jo trobo que molt fortes, amb unes que ens aportaran altres coses diferents a les que pleguen, però que també venen amb moltes ganes i sobretot amb ganes de lluitar i de treballar, que jo crec que també anirà molt bé a les 12 restants que quedem. L'entrevista completa de la banqueta a Josep Segués i Jana Segués, president i patinadora del Club Patinatge Artístic Olot, es pot recuperar al canal de YouTube d'Olot Televisió. I l'hoquei Olot diu adéu a la Lliga Catalana Plata. Els jugadors de Miqui Ràfols no han pogut celebrar cap victòria ni contra el Girona ni contra el Palafrugell. Han estat, però, minuts de rodatge i amb protagonisme pels més joves. Ràfols ha fet debutar jugadors com Joel Tarradellas i Eric de Miquels. El club hoquei Olot ja ha arrencat la pretemporada amb una Lliga Catalana Plata difícil, complexa i amb molt de nivell. Els olotins van perdre el primer partit oficial de la temporada contra el Girona per 3-5 i no van poder passar de l'empat el divendres a la pista del Palafrugell. La qüestió és que ja se sap que en aquestes dates els resultats no són el més important, sinó l'actitud i les sensacions que desprèn l'equip. Els jugadors de Miqui Ràfols han fet un bon paper davant conjunts que s'han estat movent els darrers anys entre la primera i segona màxima categoria de l'hoquei patins estatal, el Girona, un recent descendit, i el Palafrugell. Això sí, el protagonisme en els dos primers partits oficials se l'han endut els més joves. Ràfols ha apostat per la base del club i ha fet debutar jugadors com Joel Tarradellas, Eric de Miquels i Andreu Juanes. Les lligues territorials, per cert, ja han començat. L'equip de Primera Catalana s'ha estrenat en victòria per 3-5 a la pista del Vilassar amb la participació de membres del primer equip com Matías Reixach, Marc Prat i David Carles, que aprofiten aquests duels per acabar d'afinar la punteria i preparar-se per l'inici de la Lliga. Una victòria que no van poder repetir les jugadores de l'equip femení de l'hoquei Olot en el primer partit de la història del club a Primera Catalana. Les olotines van sortir golejades de la pista del Vilafranca per 4-0. L'hoquei Olot jugarà més amistosos abans no comenci l'Hockey Lliga Plata el 19 d'octubre a casa contra el Manlleu. De moment s'han previst enfrontaments contra el Ripoll i el Xum Massanet de Jordi Garcia, aquest segurament a doble partit. El murmuri de l'aigua i altres sorolls. Aquesta és la temàtica del nou cicle de cinema de l'Espai Cràter. Comissariat per Jordi Teix, fins al maig es podran veure una sèrie de documentals sobre la natura i la seva relació amb l'activitat humana a través de dos conceptes claus, el soroll i l'aigua. Sabíeu que a l'Espai Cràter no només hi ha tallers i la sala expositiva? Des de fa un parell de temporades s'hi pot veure també cinema. Després de l'èxit dels anteriors cicles, l'Espai Cràter obre una nova proposta de projeccions gratuïtes. Des del mes de setembre fins al maig es podran veure una sèrie de documentals relacionats sobre natura i la seva relació amb l'activitat humana a través de dos conceptes clau, i és que enguany la temàtica serà el soroll i l'aigua. I aquest any ja entrem en temes més concrets de l'aspecte del fet de viure en el planeta i del que significa les conseqüències que nosaltres hi tenim a veure. I concretament parlarem, per una banda, de l'aigua i per una altra, el so. Dos temes que crec que sempre preocupen, però que actualment, sobretot l'aigua per el tema de la sequera i el so també per molts motius de sorolls, contaminació acústica, manca d'una de les
dels sentits humans, crec que també pot tenir el seu interès. Però si algú s'imagina que aquests documentals seran massa tècnics o difícils de comprendre, res més lluny de la realitat. Teix explica que a l'Espai Cràter ja hi ha altres cicles i activitats per a professionals del sector i que aquest cicle, el cicle de cinema, serveix per aprendre, conèixer i reflexionar sobre diversos conceptes o situacions utilitzant el setè art com a fil conductor. La intenció d'aquests cicles des del primer dia, evidentment, no és fer cap classes magistrals ni sentar càtedres sobre cap tema. Aquí el que fem és utilitzar el setè art, el cinema, en el seu vessant més de coneixement i de reflexió per parlar de temes que ens envolten i que ens preocupen. La primera proposta que es podrà veure serà Sound of Metal, l'òpera prima del director nord-americà Darius Marder, una mostra aclaparadora de la importància del disseny sonor a l'audiovisual. Serà aquest divendres 27 de setembre a les 7 del vespre a la Sala Magma. L'entrada al cicle de cinema és lliure fins a completar l'aforament. Those moments, that place, will never abandon. Doncs fins aquí l'informatiu d'aquest dimecres. Un informatiu on us hem explicat que aquest novembre es completarà la tercera fase d'obres de millora al centre cívic de Riudaura. Ho ha confirmat l'alcaldessa del municipi, Anna Vegas, aquí a Olot Televisió. Aquests dies s'hi està habilitant un espai de bar, una sala polivalent i una altra de reunions i coworking amb un cost de 100.000 euros. També us hem explicat que Olot impulsa la creació d'una àrea de promoció econòmica urbana al polígon de les Mates. Es posarà en marxa l'any que ve i serà el segon de la Garrotxa després del de les Preses. I hem parlat també d'educació. 43 joves de la Garrotxa reben la beca Impulsa d'enguany per fer estudis de formació professional. Dissabte es va estrenar el nou curs amb la presència de més d'una desena de persones entre mentors i estudiants. I en esports, el Club Patinatge Artístic Olot comença una nova etapa i acomiada el Mullet. El club adaptarà la sortida de la meitat de l'equip amb patinadores del grup de Xou Petit i Júnior. Segons el seu president, Josep Segués, aquesta és la filosofia i el model que vol aplicar el club. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui, tot seguit després de la previsió del temps amb en Lluís Mipérez, l'Aldia, Comarques de Girona, en la seva edició migdia. Nosaltres tornem a les 8. Adéu-siau.